Des de fa més de 10 anys, en Jordi Costa Sistach impulsa tallers de música vocal a Gironella, Vic, Tona, Prats de Lluçanès o Berga. Tot i que ell és músic professional, té molt clara la premissa de qui canta, els mals espanta. I en els seus tallers, els alumnes descobreixen que ningú té mala veu i tothom sap i pot cantar. Aquest any 2020, aquests tallers de música vocal, anomenats Encants de Pop Rock, es van dedicar a la movida madrilenya. Els alumnes, més d'un centenar, van aprendre a cantar i fer coros de temes com Lucha de Gigantes, de Nacha Pop, Maquillaje, de Mecano, Déjame, de Los Secretos, o Sufre Mamón, d'Hombres G. A finals de mes de març, tots els alumnes s'havien de trobar en un concert conjunt amb banda de veritat, però no va ser possible a conseqüència de la Covid-19. Els alumnes van votar un dels quatre temes treballats i el guanyador va ser Déjame, de Los Secretos. Van enviar a cada un les seves veus individualment al professor, així com un vídeo interpretant la cançó. La suma de totes les veus i de totes les imatges ha donat un resultat espectacular. Així sona Déjame, de Los Secretos, en la seva versió confinada de la movida madrilenya feta pels Encants Pop Rock.